Bona nit. Nous canvis al carril Busbau, a la C58. El vial s'obrirà en els dos sentits de circulació i ho farà tot el dia i durant tot l'any. Amb aquesta mesura, el govern català vol impulsar l'ús d'una infraestructura fins ara infrautilitzada. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. El sector de l'automoció a Terrassa consolida la seva recuperació. En el que portem d'any s'han venut un 13% més de vehicles que entre gener i febrer de 2013. L'Ajuntament ha clausurat la Font de Campoal per evitar riscos per la salut de les persones. S'ha instal·lat un cartell informatiu que explica els motius del tancament. El Banc dels Aliments i l'Àrea Metropolitana de Barcelona han signat un conveni per lluitar contra el malbaratament alimentari. Es faran tasques de sensibilització, formació, educació i es crearan sinergies entre els municipis. Demà arrenca les instal·lacions del Club en Natació Sant Andreu la 28a edició de la Copa del Rei de Waterpolo. El Club en Natació Terrassa s'ha marcat com a fita arribar a la final d'aquesta competició, tot i que per aconseguir-ho haurà de derrotar en quarts de final un dels equips més incòmodes al Mediterrani i amb la important baixa del boia Abraham Alcaide. Ampliarem aquesta notícia als esports, on un dijous on també hem de parlar d'atletisme, perquè neix una nova prova popular a la ciutat. És la primera cursa solidària per la justícia social que es disputarà el 30 d'aquest mes. El bloc esportiu també ens apropa al BMX i a les espectaculars imatges de salts en la segona prova de la Lliga Catalana, que es va organitzar a Terrassa el passat diumenge. El Busbau obrirà les 24 hores i tots els dies de l'any. Això sí, i com fins ara, només hi podran circular el transport públic, les motos o bé els vehicles amb més d'un ocupant. Una nova mesura per intentar incrementar el volum de trànsit que registra aquest vial. La Generalitat vol obrir el carril Busbau a la C58 entre Ripollet i Barcelona les 24 hores dels 365 dies que té l'any. És una proposta del Departament d'Interior per treure tot el rendiment a una infraestructura de 81 milions d'euros i que fins ara no compleix amb les expectatives. Tot i així, el carril Busbau no perd el seu sentit inicial de facilitar una mobilitat més sostenible. Que no perd el sentit originari pel qual va ser concebut, que no és altre que el primar el transport públic, l'apostar d'una manera decidida, i fer una infraestructura és una aposta absolutament decidida per la mobilitat sostenible. Per tant, aquest caràcter, que és el substantiu, el que dona raó de ser aquesta infraestructura, es manté intacta. En la pròxima reunió de la Comissió de Seguiment del carril Busbau es plantejaran dues modificacions que el departament qualifica de baix cost i de fàcil execució. La primera proposta preveu dividir en dos carrils la plataforma de gairebé 7 quilòmetres i fer-hi dos vorals de metre i mig a banda i banda, amb una separació de doble línia per a cada sentit de la circulació. Una segona proposta és igualment estructurar el vial en dos carrils per a la circulació de cada sentit, però amb un carril de separació al mig, balitzat amb senyals lluminosos i que també podria ser utilitzat en cas d'assistència. Des de l'entrada en servei del carril Busbau l'octubre del 2012, Trànsit ha incorporat algunes modificacions per al seu ús per millorar l'eficiència de la via. No deixem la mobilitat, i és que la venda de vehicles a Terrassa continua recuperant-se. Entre gener i febrer, a la ciutat s'han matriculat un total de 318 cotxes. La xifra representa un increment de més del 13% respecte a l'any passat. Seguint la tendència dels darrers mesos a tot Catalunya, el 2014 està sent un bon any per la venda de vehicles també a Terrassa, almenys amb les dades de gener i febrer. Entre aquests dos mesos s'han matriculat 318 turismes, que és un 13,2% més que l'any passat i gairebé un 30% més que el 2012. Aquestes bones dades han estat sobretot gràcies al comportament de febrer, amb 169 unitats matriculades, un 23% més que el febrer del 2013. Encara molt millor estan anant les vendes dels vehicles tot terreny. Les de febrer gairebé tripliquen les de l'any passat, d'aquelles 15 a les 42 d'enguany. L'acumulat dels dos primers mesos també està per sobre de les dades de l'any passat, concretament un 83% amb 77 unitats venudes. Entre gener i febrer d'aquest any s'ha matriculat gairebé el mateix que en el primer trimestre de l'any passat. En canvi, les motos, tot i el bon comportament de febrer, estan encara per sota de fa dos anys. El darrer mes es van matricular 28 motocicletes, un 16,7% més que el gener. I en el que portem d'any s'ha venut menys que el 2013. Són 53 unitats venudes,
un 8,6% de descens. Més coses. Terrassa s'ha incorporat a la xarxa de ciutats universitàries i Universities, un organisme europeu que aglutina municipis d'arreu del continent. L'objectiu és cooperar i també promocionar els seus campus universitaris. Terrassa fa un pas més en el seu posicionament com a ciutat universitària, integrant-se a la xarxa Universities, en la que hi participen ciutats de fins a mig milió d'habitants d'arreu d'Europa. Durant un any, Terrassa esdevindrà membre observador, és a dir, tindrà només veu i vot, i després haurà de decidir la plena integració a la comunitat. Universities pretén ser un marc per resoldre problemes comuns en la relació entre ciutats i universitats, a més de promoure l'intercanvi de bones pràctiques, experiències i idees. Entre els temes que hi s'hi tracten destaquen la transferència de tecnologia, l'emprenedoria, el mercat de treball, la implicació ciutadana i el city marketing. L'ingrés a Universities ha estat aprovat pel Consell Universitari, on són representades totes les universitats amb presència a Terrassa. Són membres d'aquesta xarxa ciutats com Aalborg, Brno, Gant, Lausana i Saragossa. També destaquem que l'Ajuntament de Terrassa ha tancat la font de Campoal. Ho ha fet després de comprovar que l'aigua que hi surt comporta risc per a la salut de les persones. La font, situada entre Can Roca i Vista Alegre, era molt visitada pels veïns de la zona. La font de Campoal ha estat clausurada després d'haver-se detectat greus riscos per a la salut. Ha estat el Servei de Medi Ambient i Sostenibilitat de l'Ajuntament de Terrassa qui ha pres la decisió. La font de Campoal està situada entre els barris de Roc Blanc i Vista Alegre, tocada a l'autopista, i era molt concorreguda pels veïns de la zona. El propietari de la font és el que va informar l'Ajuntament del risc sanitari que suposava per a la salut de les persones pel seu origen incert i perquè circula per terrenys d'una antiga planta d'extracció que va ser coberta amb materials diversos. D'altra banda, l'emplaçament de la font no reuneix unes condicions òptimes per l'espai que ocupa, enganxada pràcticament a l'autopista. El resultat de les anàlisis fetes per l'Ajuntament ha determinat tancar la font de Campoal de forma urgent i definitiva per evitar riscos per a la salut. S'ha instal·lat un cartell informatiu que explica els motius de la clausura. Coincidint amb el tancament, l'Ajuntament i la propietat de Campoal han millorat l'entorn de comú acord amb la neteja de 4,5 tones de residus d'abocaments incontrolats. També s'ha habilitat una zona de descans al camí d'Ullastrell dins de l'Anella Verda, també a l'àrea de Campoal i molt a prop de la font, ara clausurada. D'altra banda, Cerdanyola no acollirà un nou macrocentre comercial a la zona del Parc de l'Alba. Almenys així ho ha assegurat avui el conseller de Territori. Santi Vila ha presentat aquest dijous el nou pla director urbanístic d'aquest sector. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, descarta que es construeixi un macrocentre comercial a la zona del centre direccional de Cerdanyola en base al que marca el pla director urbanístic del sector, que la Generalitat i l'Ajuntament de Cerdanyola han presentat aquest dijous. El document preveu reduir a la meitat l'àmbit destinat a usos comercials del redactat anterior, passant dels 216.000 metres quadrats als 108.000. El nou pla director urbanístic ha d'ordenar el sector del centre direccional Parc de l'Alba, ubicat a Cerdanyola i a tocar de Sant Cugat entre l'AP7 i Collserola. El document, que resta pendent d'aprovació, contempla destinar els usos d'aquest espai de més de 3 milions de metres quadrats a l'àmbit científic, residencial i comercial. Es tracta d'un projecte que pretén endreçar i establir les actuacions que s'han de dur a terme en els propers 15 anys en aquesta zona, però el conseller s'ha mostrat contundent amb la possibilitat que els terrenys acullin una gran superfície comercial. La realitat objectiva és que en aquests moments no hi ha cap iniciativa d'aquestes característiques, que per tant estiguem en condicions d'avaluar. I el que és segur és que el que avui ha vist el Consorci i el que aprovarà el govern en les properes setmanes, el que fa és garantir que aquí no hi haurà cap macroprojecte en el sentit despectiu en què a vegades algú s'hi refereix. El projecte és a llarg termini, ja que la intenció és procedir a la parcel·lació del terreny després de l'aprovació per part de la Generalitat. Després es procedirà a la urbanització, que es vol fer de manera escalonada i en paral·lel a la comercialització. Encara dins l'àmbit comarcal, avui ha obert les portes al Saló de la Franquícia de Catalunya, un certamen que celebra a Sabadell. Fins al dia 8, el recinte firal reuneix prop d'un centenar de marques nacionals i internacionals. Un saló adreçat molt especialment a persones emprenedores que vulguin posar en marxa el seu propi negoci. Cal destacar que, a més de l'exposició, també es faran tot un seguit de xerrades i també de tallers sobre creació d'empreses. De fet, a part de l'assistència de l'alcalde de la ciutat,
a la inauguració del certamen, també l'empresària Carmen Lomana ha estat l'encarregada avui mateix d'obrir les jornades amb una conferència. I lluitar contra el malbaratament d'aliments i fomentar el consum responsable. Aquest és l'objectiu del conveni signat pel Banc d'Aliments i per l'Àrea Metropolitana de Barcelona, un acord que s'aplicarà en un total de 36 municipis. Cada dia, instal·lacions com aquesta, l'Ecopar de Montcada i Reixac, hi arriben tones de deixalles que podrien haver estat reutilitzades. No només objectes, sinó també aliments. La crisi ha reduït el volum d'aquests residus, segurament per necessitat, però encara hi ha una important tasca a fer per conscienciar la població sobre el consum responsable. Per aquest motiu, el Banc dels Aliments i l'Àrea Metropolitana de Barcelona han signat un conveni per lluitar contra el malbaratament alimentari. Una persona coordinarà a partir d'ara les tasques de sensibilització als 36 municipis de l'àrea d'influència de Barcelona. Crearà sinergies i coordinarà tasques de formació, educació i conscienciació. Poder explicar de manera global que compartim la lluita contra el malbaratament, perquè també som conscients del que ens arriba i sabem què es pot arribar a perdre. La lluita contra la pobresa perquè és un deure col·lectiu que tenim tots, i aquesta lluita contra el canvi climàtic en el qual nosaltres estem molt, molt, molt posats. En aquests moments el Banc dels Aliments distribuïm cada any 26 milions d'euros. Ho quantifiquem, agafem preu de majorista, som majoristes, no som minoristes, i són 26 milions. I esclar, amb el millor i mig de subvencions que ens arriben o donacions voluntàries, es creen una nova riquesa, un nou tipus d'aliment que és aprofitar allò que es llançava. I potser és una funció global d'una economia, aprofitar, millorar productivitats. El conveni signat aquest dijous té una durada d'un any prorrogable i es fa en termes de prestació de serveis i no econòmics per difondre la tasca del Banc d'Aliments, la lluita contra la pobresa i la defensa del medi ambient. Els expliquem ara que la policia continua la recerca d'un veí del Pla del Bonaire. La seva família va denunciar la desaparició el passat 27 de febrer. Es tracta d'Antonio Rodríguez Carmona, de 71 anys. L'últim cop que el van veure esperava l'autobús en una parada del mateix barri del Pla del Bonaire. Segons ha explicat la família, mai abans s'havia perdut i no pateix tampoc cap tipus de malaltia que pugui justificar la seva desaparició. El dia que va desaparèixer, Antonio Rodríguez portava una jaqueta verda i uns pantalons de color marró. I com cada dia, temps ara per fer un repàs a l'actualitat esportiva. Com sempre, ens l'apropa el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Què tal, Òscar? Molt bé. Avui em sembla que amb BMX, amb una nova cursa solidària, en aquest cas d'atletisme, sí. Però comencem amb esports d'aigua i amb waterpolo, perquè ja tenim aquí a les portes la fase final de la Copa del Rei. Sí, comença tot just demà a les instal·lacions del Club Natació Sant Andreu. Hi ha esperances dipositades en el nostre representant, tot i que ja saps que hi ha el de sempre, que és l'Atleti Barceloneta, que serà bastant complicat. Però bé, anem a veure com va. Ja vam dir-ho dilluns, que el Natació Terrassa va tenir sort en el sorteig i que a priori és el clar favorit en la seva banda del quadre per arribar a aquesta final de la Copa del Rei, que, com diem, comença demà. Això sí, els agrencs tenen una important baixa, la del Boia Abraham Alcaide, per lluitar pel títol, però els de Dalinar hauran de derrotar aquest divendres el Club Esportiu Mediterrani als quarts de final. Aquest divendres arrenca a les instal·lacions del Club Natació Sant Andreu la 28a edició de la Copa del Rei de Waterpolo, una competició molt atractiva i en la qual solen haver-hi sorpreses, tot i que l'Atlètic Barceloneta surt com a clar favorit a revalidar el títol. El Club Natació Terrassa serà l'últim en saltar a l'aigua en l'eliminatòria de quarts de final, ja que no jugarà fins a un quart de nou del vespre. Davant seu tindrà el Club Esportiu Mediterrani, un rival que darrerament no li està posant les coses fàcils. Aquest any, en Lliga, els de Dani Nart només han vençut a l'àrea olímpica per un gol de diferència. A més, en el record encara hi ha l'eliminació en el play-off pel títol de la temporada passada. Aquest any el que han aconseguit és regularitat, no? Tenen aquesta maduresa de tot equip que va creixent. Mediterrani ja fa anys que fa les coses molt ben fetes, que ha aconseguit reunir un grup de jugadors que tenen unes característiques molt especials, que reuneixen intensitat de joc, en les transicions són molt ràpids i, a més, tenen un llançament, exterior molt important que fa que, bueno, que s'obri una mica la defensa, ens obliga a obrir molt la defensa, i després allà tenen un dels jugadors boia referència a la Lliga Nacional, no? Que és el Ricard Aguirán. És a dir, que
Tenen en totes les facetes del joc el tenen molt equilibrat. A priori, el natació té un camí més fàcil per passar a la final respecte a l'altra banda del quadre, on els aparellaments són Mataró-Catalunya i Barceloneta-Canoe. En cas de derrotar el Mediterrani, es trobarien el Club Natació Sabadell o el Club Natació Sant Andreu en semifinals. No jugar contra el Barceloneta ni contra el segon a la Lliga, el Mataró, fan que els agarencs siguin els favorits per disputar la quarta final de Copa de la seva història. Molt il·lusionats, perquè és una competició, com dius, que agrada molt jugar. I sobretot, si veus que el teu encreuament no està al Barceloneta, encara més motivats per arribar a aquesta final. Si perds aquest quart de final, sí que seria un fracàs, a lo millor, però pensant que també t'ha derrotat un bon equip. El gran hàndicap per a la natació serà la baixa d'Abraham Alcaide. El boia agarenc pateix una lesió a l'espatlla dreta i ha quedat descartat per tota la competició. Ivan Gallego i Jordi Pérez agafaran la responsabilitat en aquesta posició. Neix una nova cursa atlètica a Terrassa, solidària i compromesa amb l'actual situació de crisi. És la primera cursa per la justícia social. Els participants hauran de pagar 2 euros d'inscripció i entregar 5 quilos d'aliments que es destinaran al rebost. La prova de 5 quilòmetres es correrà el diumenge 30 de març. Corre per denunciar les conseqüències de la crisi que estan patint moltes famílies a Terrassa i comarca. Amb aquest objectiu neix una nova prova d'atletisme. És la primera cursa solidària per la justícia social. La idea sorgeix dels sindicats Comissions Obreres i la UGT i van demanar ajut a la Unió Atlètica Terrassa, el Consell Esportiu i l'Ajuntament. L'objectiu és conscienciar la gent de la situació que hi ha de crisi i de penúria en moltes de les famílies d'aquí de la comarca, que hi ha en concret de Terrassa, i fer un acte per recollir aliments i donar sortida a aquestes famílies. El punt de partida del recorregut de 5 quilòmetres i escaig serà l'Avinguda Béjar amb la carretera de Matadepera a les 11 del matí del diumenge 30 de març. Els participants hauran de pagar una inscripció de 2 euros i entregar 5 quilos d'aliments, sobretot galetes, cereals, llet per a nadons, cacau i tonyina. Aquests productes seran gestionats per la Creu Roja i repartits al rebost. Hi ha temps per apuntar-se fins al 26 de març al web championship.com. Els corredors portaran els aliments al punt d'origen de la prova i amb el dorsal rebran una samarreta tècnica d'obsequi. La ciutadania que hi vulgui col·laborar pot aportar els productes a la UAT, a Can Jofresa. Els organitzadors asseguren que la cursa neix amb la voluntat d'inscriure's en el calendari de les activitats físiques de la ciutat, almenys fins que sigui necessària socialment. Per això fan una crida a la participació. Els responsables de la prova creuen que amb una resposta massiva de la ciutadania, uns 500 corredors, 2 tones i mitja d'aliments, s'evidenciarà que moltes persones reclamen justícia social i que aposten per un model polític, econòmic i social diferent. Més coses. Bons resultats del Club BMX Terrassa a la segona prova de la Lliga Catalana, disputada el passat diumenge. Fins al centre de tecnificació es van desplaçar prop de 150 corredors de totes les edats, alguns d'ells procedents de les Illes Balears i fins i tot de França. El Club BMX Terrassa va organitzar el passat diumenge la segona prova puntuable de la Lliga Catalana de BMX amb rècord de participació. Fins al centre de tecnificació es van desplaçar prop de 150 corredors de totes les edats, alguns d'ells de fora de Catalunya, concretament de les Illes Balears i també de França. Durant tota la jornada es van córrer un total de 75 mànegues classificatòries, tot i que en algunes de les categories, com la d'edat de 7 i 8 anys i l'olímpicament, es van haver de disputar quarts de final i semifinals per decidir quins riders lluitarien pel títol. Un fet que no s'havia produït fins ara a la Lliga Catalana. El Club BMX Terrassa, que va presentar un total de 42 corredors, va aconseguir molts bons resultats. Òscar Camero va finalitzar setè en la final d'Olímpicament, una prova on només es van classificar 2 corredors catalans. Adrián García, del Club Vallès Mataró, va acabar cinquè. L'equip agarenc va pujar a l'esglaó més alt del podi en 6 categories. Naira Rodríguez, en fèmines A, quedant la seva companya Irene Pérez en segona posició. Ainhoa Mañas també va passar primer per línia de meta en fèmines B, així com Cristina García en Olímpica Woman. En categoria masculina, Ian Morillo va guanyar la prova de 9 i 10 anys, Gabriel Avellaneda en 11 i 12 anys i Manel Mañas en la categoria d'edats compreses entre els 13 i els 15. En més de 16 anys, Francisco Javier García va acabar tercer.
A més, el BMX Terrassa va finalitzar primer en la classificació general de clubs catalans amb 358 punts. Segon va quedar el BMX Vallès Mataró amb 300 i va completar el podi el Motoclub Sant Andreu amb 145. La jornada va acompanyar climatològicament parlant amb un circuit en perfectes condicions i amb força afluència de públic. El pàdel és sens dubte un dels esports de moda i que arrossega més aficionats. Són molts els que ho han començat a practicar en tornejos socials per professionalitzar-se més endavant. Hi ha, però, qui vol donar un pas més i aposta per l'ensenyament d'aquesta disciplina. Terrassa Club de Pàdel va ser durant tot el cap de setmana una de les seus del curs de monitor d'iniciació i de perfeccionament que es fan a tot l'estat espanyol i que està organitzat pel Registre de Formació Professional Pàdel Plus. El curs, que es dividia en una part teòrica i una altra de pràctica, va incloure exercicis en pista on s'ensenyaven tipus d'entrenaments i cops tècnics. A més, els participants van rebre assessorament per la sortida laboral a través del monitoratge del pàdel. Ja fa unes setmanes que van acabar els Jocs Olímpics de Sochi. Avui hem tingut l'oportunitat d'entrevistar un dels pocs esportistes catalans que hi van participar, l'Ander Mirambell. El pilot d'Skeleton, resident a Terrassa, ha estat l'estrella convidada al programa Som Aquí de Canal Terrassa Vallès, on ha parlat de com es va iniciar en aquest esport, ha fet balanç també de la seva trajectòria al llarg de tots aquests anys i, evidentment, també ha valorat la seva participació en els darrers Jocs Olímpics. Mirambell ha dit que no està satisfet del seu paper a Sochi i ha demanat més ajudes de les institucions per trobar els recursos necessaris per donar un impuls a la seva carrera esportiva. No estic content amb el resultat perquè crec que teníem potencial per guanyar molts dels que estaven per davant, però hem d'aprendre aquesta lliçó i tornar més forts la temporada que ve. L'idea mínima era intentar millorar el 24è i lluitar pel top 20. Vam arribar amb 30 baixades menys que tots els pilots i això va ser un hàndicap, però tot i així jo crec que vam arriscar i no va sortir. Jo, és el que comento moltes vegades a la gent de confiança, dic, mira, per acabar el 23 o el 22 i dir que ho hem fet una mica millor, preferia lluitar pel top 20 i sapient que tenia el risc de quedar a l'últim o al penúltim o l'antepenúltim que no fer unes baixades mediocres. El que il·lusiona, el que motiva és a veure si puc fer una temporada regular, posar tot junt i ser molt més constant perquè podem estar molt més endavant, no? I aquest és una mica l'objectiu pels pròxims 4 anys. L'objectiu és fer un top 10 al Corea 2018, no? Doncs veurem si l'Ander Mirambell, en aquests 4 anys que té per endavant, si aconsegueix millorar aquesta classificació de Sochi en els Jocs Olímpics del 2018. Anem a veure. Doncs ho veurem. Ho veurem, ho veurem. Gràcies, Joan, i fins demà. Molt bé. Que vagi bé. Adéu. Terrassa acollirà el primer concurs TAM de músics emergents. Es tracta d'un certamen que vol promoure i també estimular la creació musical entre els més joves. Fins al 8 d'abril, els interessats podran fer la seva inscripció a internet o bé a les oficines de la Casa Bauman. Dinamitzar, promoure la participació i estimular la creació són tres dels objectius amb els que neix el primer concurs de músics emergents, TAM. Està organitzat pel Servei de Joventut i Lleure Infantil, la Casa de la Música i l'Associació per la Promoció Cultural Indirecta. És un nou altaveu justament per reforçar aquest teixit musical ric i ampli que tenim a la ciutat. A través del web tam.cat, els interessats, grups o solistes de la comarca hauran d'omplir un formulari afegint un enllaç amb una cançó original i una fotografia recent. Els membres de la formació hauran de ser menors de 35 anys o almenys dos d'ells. Han de ser grups sense manejament ni discogràfica al darrere i comptar amb un repertori de 20 o 30 minuts. Hi ha temps per apuntar-s'hi fins al 8 d'abril. La inscripció es pot fer també presencialment a la Casa Bauman. El jurat seleccionarà 6 grups de dues categories, hard rock o pop. El jurat popular, votant a través del web, escollirà un 7è grup o solista. L'11 d'abril representa que haurà d'estar tot ja tot i a la gent podrà saber qui és que ha quedat, qui ha guanyat i qui no. El 26 d'abril, a les 7 de la tarda i a la plaça del Progrés, els 7 grups o solistes seleccionats actuaran en una marató de concerts. Els músics podran participar en dues masterclass per elaborar un videoclip i un book els dies 4 i 5 d'abril a la Bauman Lab. Un dels premis ha de ser que el grup que guanyi tant d'una categoria com de l'altra que pugui optar a que li gravin un videoclip professional.
A més d'aquest premi, els guanyadors de les dues categories podran elaborar un book de fotografies, faran una gira per les 5 cases de la música de Catalunya i enregistraren una cançó als Books Bauman. El concurs compta amb un pressupost de 5.000 euros. I d'altra banda, el Centre Aragonès de Terrassa celebra 100 anys d'història, un centenari que l'entitat vol commemorar amb tota la ciutat. I per fer-ho, han programat un ampli ventall d'activitats durant els propers dies. El domino, el guinyote... El Centre Aragonès de Terrassa fa 100 anys i per celebrar-ho ha programat una sèrie d'activitats els propers dies. Destaca l'exposició fotogràfica que s'inaugurarà diumenge a la seu de l'associació al carrer Doctor Pearson, a partir d'imatges que ha recopilat un dels seus membres, Josep Uller. Es repassaran instantànies la centenària història des que a principis del segle XX es va iniciar com a colònia aragonesa, fins que el 1929 es va constituir com a Centre Aragonès. El material recollit per Uller inclou alguns dels primers carnets de soci que recorden en els estatuts el caràcter solidari de la seva fundació. Punto B. El ejercicio de la beneficencia entre los aragoneses necesitados que se hallen en Terrassa. Vull dir que aquí diu purament perquè es trobaven i perquè treballaven, perquè venien a treballar. Per tant, vull dir que era una cosa altruista, de germanor, de... No sé, per mi val la pena destacar aquest aspecte. El Centre Aragonès compta avui amb 385 famílies sòcies, moltes d'elles mescla d'aragonesos d'origen amb catalans, com el mateix president. Els manyos poder són una miqueta apagats, però quan diuen aquí estem, aquí estem. I el Pilar, i ara el centenari, pues, ja fa temps que hi estem treballant, perquè esperem que ens surti bé. Crec que sí, perquè hi ha més gent a darrere meu que gràcies a la Junta, tot plegat, és que també els hi he de donar gràcies a la Junta, perquè si no, no ens ho podríem fer tot sol. Tots han col·laborat moltíssim. Juntament, començant per l'alcalde, doncs vol celebrar de forma compartida aquests 100 anys. 100 anys que en poques entitats arriben a complir 100 anys, i sobretot si són entitats, diguem-ne, d'una peculiaritat com pot ser el Centre Aragonès, no? Que són... els que han construït la realitat social de la ciutat de Terrassa com moltes altres ciutats de Catalunya. A banda de l'exposició, el dissabte hi haurà una ronda jotera pels carrers del centre. Del programa també destaca la missa baturra a la catedral del Sant Esperit el dissabte dia 15 amb la presència de la presidenta d'Aragó, Luisa Fernanda Rudi. Posteriorment hi haurà un festival de jotes al teatre principal. I punt i final al Carnestoltes 2014 a Terrassa. Aquest dimecres s'ha fet l'enterrament de la reina d'aquest any, Anita Botel. Els actes van començar amb la rua mortuòria i van acabar amb una sardinada popular. El Carnestoltes 2014 ja és història. Sa Majestat la reina Anita Botel va ser enterrada en un acte que es va fer aquest dimecres al vespre al Parc de Vallparadís davant del Castell Cartoixa. La rua mortuòria va sortir de davant de l'Ajuntament. Nombroses persones van poder seguir l'espectacle. Al seguíssim, el taüt de la reina del Carnestoltes en un carro es va dirigir des del centre de la ciutat fins al Parc de Vallparadís. L'acompanyaven tots els elements habituals d'una cerimònia d'aquestes característiques, des de les ploraneres fins la pàjara, passant pels portadors de torxes, els esquelets o els diables. En el seu testament, llegit pel bisbot, la reina del Carnestoltes va deixar les seves últimes voluntats. En elles va carregar contra polítics, institucions financeres i princeses. Han estat 6 dies d'activitats diverses del Carnestoltes, que van començar amb el Dijous Gras. El dimecres de cendra ha marcat el final dels dies de disbauxa i marca l'inici de la Quaresma. Una sardinada popular ha acomiadat el Carnestoltes. Doncs és tot, nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials, Twitter, Facebook o YouTube. Bona nit i que descansi.